părunci, dat Andreja, părunci vrea. Quan arriba el Robert és la primera persona que, pel qui sent alguna cosa, és la primera persona que la fa sentir especial i única, i aquesta història d'amor, de fet, és com que de sobte s'obre i tot el que tenia dintre surt, no? Tot l'amor que tenia per donar surt en aquest moment. Llavors és una història d'amor molt, molt apassionant. En aquest cas no hi ha perill, no hi ha cap por. Tot és senzill, sí, senyor. Si em vol enamorar, tindrà feina. Aquesta dualitat de l'Aloma amb dues actrius, jo penso que té sentit per més d'una cosa. Perquè la Rodoreda aquí i explica molta cosa seva, o sigui, no és una autobiografia, però hi ha molt d'ella, per això la va ensenyar la novel·la, la va tenir tancada allà en un calaix durant 2 anys perquè li feia por una mica com despullar-se, i després té molt sentit també perquè realment ella va tornar a revisar aquesta novel·la al cap de 30 anys. Saps una cosa? Abans d'anar-te'n, t'enamoraràs de mi. Què mires? No res, pensava. I a l'home és la història d'un primer amor, que com gairebé tots els primers amors, no acaba bé. No acaba bé segons les expectatives també del matrimoni i la prole, però acaba bé en quant al creixement del personatge, que és... Ella sap tirar endavant sola i sap tirar endavant més lliure, més forta. Què serà de mi quan arribi l'hora? Amb anar i sofrir, qui tindré a la vora? Miro aquestes mans, són les d'una morta. Tot el que he somiat sense comiat, el destí s'ho emporta. Tant se val al capdavall, tot morirà sense dor. Vindrà la nit al matí, una altra tarda i una altra nit, i la pluja i el sol.